Bona tarda, faig aquest vídeo en directe per criticar una mica la posició de Ciutadans, dels cavernícoles o cavernians o tavernícoles, com es diuen els seus seguidors últimament, que defensen aquesta cosa tan rara, i els seus militants. Només cal veure el que van fer ahir, aquella tal Mònica Bonet, que a través del seu Facebook va dedicar-se a dir mentides sobre mi i sobre el que faig a la meva professió. Segons ella, havia dit que l'havia aturada en un control i que li havia ficat una sanció, perquè m'havia parlat en castellà i que m'havia acabat dirigint ella com a castellanita. Doncs bé, no només ho desmenteixo, sinó que com a persona que soc plurilingüe i que puc defensar-me amb 6 llengües, sempre que he tingut tracte amb un ciutadà, ja sigui castellano parlant, francòfon, parlant d'alemany, anglosaxó, o aranès, o català, m'he intentat adreçar amb ell amb la seva llengua, sempre quan no entenia el català. Si venia una persona francesa i no entenia el català, jo li parlava en francès. Si venia una persona anglesa, li parlava en anglès. Si venia un castellano parlant que viu a Catalunya i entén perfectament el català, com podeu entendre en un país bilingüe no que han viut el castellà. Si no m'entén, òbviament que canvio el castellà sense cap problema, perquè precisament les llengües estan per comunicar-se, però cap està per sobre de l'altra. No hi ha cap llengua que sigui per sobre d'una o que tingui més importància, com ella, com aquesta tal, la Mònica Bonet, sí que estava afirmant. Com a professora que és, als seus alumnes els deia que el català no servia per res i que havien d'estudiar el castellà, que el català era prescindible i que no feia falta. Això, aquesta ho està explicant, si no vaig errat, a l'Escola Ximenis de Girona, amb nens de 5 i 6 anys. Després parlen de l'adoctrinament i tota la mandanga, però és que resulta que els que estan adoctrinant a les nostres escoles, al nostre territori són ells, no nosaltres. Hem tornat a veure ciutadans al Parlament exercint filibusterisme. El que no poden guanyar ells a les urnes, el que no poden guanyar perquè no tenen suports per tenir una investidura, doncs ho volen portar al Constitucional. Doncs que ho portin al Constitucional, si és que la gran sort que té Ciutadans en aquest país és la manca de separació de poders. La gran sort que té Ciutadans és que tenen un règim al darrere que els dona suport amb totes les barbaritats que volen fer antidemocràtiques. Quan ells no poden guanyar una cosa democràticament, aquesta gent què ha de fer? Ha de fer filibusterisme, ho ha de portar al Constitucional, ho ha de portar als jutjats, han d'utilitzar els jutges perquè tanquin els seus contrincants polítics a la presó, per evitar que siguin presidents, perquè s'hagin d'exiliar a l'estranger, perquè fora del discurs, perquè no tenen discurs, només els queda això. I com que estan a la Unió, que representa que a la Unió Europea has de demostrar mínimament uns valors democràtics, no poden actuar com una dictadura, no poden actuar com la dictadura com voldrien que fos. Aviam, Rivera, Primo de Rivera, vull dir... sembla que la brometa és fàcil, però és que tot li pot quedar en família. I tot abanderat per uns mitjans, com ja vam veure amb el Mobile World Congress, dient que no es podia xiular el rei, no fos cas que si es xiulava el rei marxés al Mobile World Congress. Clar, és que ara haurem d'abandonar la nostra llibertat d'expressió, haurem de ser uns súbdits, submisos, que allà, mentre ens estan destrossant, mentre ens estan aniquilant, mentre ens foten un 155 que ens està destrossant les institucions, perseguint els nostres ciutadans, perseguint Mossos d'Esquadra per les accions de l'1 d'octubre, perseguint els CDRs, haurem d'abandonar tot això perquè no marxa el Mobile World Congress. Jo em sembla que la gent que va al Mobile World Congress el que vol és un país democràtic, un país on, amb plens garanties. No crec pas que el Mobile se'n vagi a dictadures com Corea del Nord o que se'n vagi a llocs com Aràbia Saudita a fer el Mobile. Ho dubto. Volen democràcia i volen garanties per tothom, per la gent. Per tant, mitjans de comunicació espanyols no marxarà d'aquí al Mobile World Congress perquè nosaltres siguem independentistes, perquè vulguem la independència, perquè democràticament vulguem votar com van fer. Marxaran perquè vosaltres, perquè la vostra policia va tonyinant a la gent pel carrer, perquè la vostra policia no fa res quan estan passant tots els feixistes pel carrer, perquè la vostra policia i la vostra justícia es dedica a tancar persones pacífiques a la presó mentre els de Blanquerna estan lliures, perquè la vostra policia i la vostra justícia fan marxar gent a l'estranger a exiliar-se, perquè la vostra policia i la vostra justícia està amenaçant els nostres representants polítics del Parlament per decisions que s'han de prendre. Per això la gent per això marxaria a un congrés, no perquè nosaltres vulguem votar. No m'allargo més. Dir això, Ciutadans està calat. Inés Arrimadas, avui mentint al Parlament, una altra vegada.
No us fa vergonya mentir? No us fa vergonya atacar la intel·ligència de la gent? No us fa vergonya atacar la intel·ligència de les persones de Catalunya? Altra cosa és que els vostres votants no tinguin intel·ligència i que ja els agradi manipular-se. Bé, de fet, segons l'últim CEO, els que no volen la independència són els que tenen menys estudis de Catalunya. Els que estan a favor del 155 són la gent amb menys estudis de Catalunya. Els que estan dient que les càrregues de l'1 d'octubre van ser proporcionades són els que tenen menys estudis. Potser per això us interessa una societat inculta, monolingüe, en castellà, perquè llegeixi la vostra premsa, perquè escolti les vostres mentides, no es pugui formar, no pugui llegir premsa estrangera, no pugui llegir la premsa catalana. Per això potser us interessa fer fracassar el model d'èxit de l'escola en català. Un model integrador i que permet que tots els nens surtin parlant dues llengües, com a mínim. Com a mínim. Com a mínim als sectors catalanoparlants, als territoris catalanoparlants de la població, perquè jo sóc nascut en territori catalanoparlant i en parlo dues, i jo sé de molta gent nascuts en zones castellanoparlants de Catalunya i són incapaços d'expressar-se en català. Per tant, per això dic com a mínim. Voleu carregar-vos aquest model perquè els voleu fer passar tots pel vostre cercle, per les vostres mentides. Donar credibilitat a les vostres mentides perquè així podeu tenir el poble manipulat, que no s'aixequi, que no s'aixequin els jubilats contra les pensions i que no hi hagi una revolta social amb tot el que esteu fent. No ho aconseguireu. No ho aconseguireu, i gent com jo i d'altres, per les xarxes ho denunciarem. I no ens feu por, perquè tancant rapers a la presó com en Valtònic o prohibint llibres com Farinya, doncs no fareu que la gent calli. Al contrari, fareu més ganes de sentir aquestes cançons i de llegir aquests llibres. I censurant-me amb mi i intentant-me portar als jutjats o intentant-me denunciar perquè em busquin responsabilitats, no ho aconseguireu. No aconseguireu fer-me callar perquè el món també hi ha d'haver gent valenta i s'han de dir les coses a la cara. I m'agradaria tenir l'oportunitat de tenir la Inés Arrimadas al davant per dir-li tot això a la cara. Tot el que penso té ella a la cara. Educadament, perquè òbviament ho estic dient tot educadíssimament. Cosa que ells no han tingut ni tindran mai cap al poble de Catalunya ni cap als seus símbols, com van veure amb l'himne, amb els segadors el dia de la Constitució del Parlament. Visca la República de Catalunya, tirem-la endavant. És hora de guanyar-nos el que vam votar.